És dimarts 13 d'octubre. En breu ampliem aquests titulars a l'Hospitalet al dia, on també tindrem temps de parlar de cultura i, en concret, parlarem de la revista El fanzín de la Bòbila, que compleix 10 anys. Al llarg d'aquests anys han publicat una setantena de butlletins amb temàtiques que sempre giren al voltant de la novel·la negra, l'especialitat d'aquesta biblioteca. Han publicat 8 butlletins anualment amb una tirada de 500 exemplars. Comencem. El fanzín de la Bòbila està d'aniversari, compleix 10 anys. En el llarg d'aquests 10 anys ha publicat una setantena de butlletins, sempre vinculats amb la novel·la negra, l'especialitat d'aquesta biblioteca, i anualment publiquen 8 butlletins amb una tirada de 500 exemplars. El paper del tabac a la novel·la negra, una bibliografia d'un autor del gènere o un personatge fictici com el detectiu Plinio són alguns dels temes que el fanzín L.A. Confidencial ha tractat al llarg d'aquests 10 anys. Vivim en una societat de lo immediat en què surten cada dia noves propostes que duren poquíssim. I llavors es tracta de ser persistent, de fer una cosa i d'anar-la fent al llarg del temps. O sigui, ens vam proposar treure 8 números l'any i des del començament hem tret 8 números l'any i ens mantenim amb els 8 números l'any. Durant aquesta dècada, la Biblioteca de la Bòbila ha publicat 69 edicions. Per cada tirada reparteixen més de 500 exemplars i tenen lectors a tot el món. Tenim subscriptors que poden ser amants de la novel·la negra, especialistes, periodistes, autors alguns, i tenim subscriptors a Espanya, en tenim pràcticament a totes les comunitats de l'estat espanyol. Tenim subscriptors a Itàlia, França, Alemanya, i llavors a Llatinoamèrica en tenim a Cuba, Argentina i a Xile. Per properes edicions, la biblioteca prepara temes tan originals com les novel·les negres inacabades per la mort de l'autor o el pas de l'alcohol a la Coca-Cola com a beguda d'acompanyament dels detectius investigadors.